Bon dia. Bon dia a tots. Com deia l'Àlex, sóc el Nacho Navarro, degà del Col·legi d'Enginyers Tècnics i de Grau de Mines i Energia de Catalunya i Balears. Aquest és el segon any que venim a fer la presentació al col·legi. La veritat és que l'any passat portàvem només 2 mesos al front del col·legi i la veritat és que vam aprendre molt. Vam aprendre molt dels nostres companys, perquè vam veure que la millor manera de presentar un col·legi era amb un vídeo. Així que de moment us deixo un vídeo que tenim preparat del col·legi i després parlem una miqueta. Explosió. Un impacte controlat pot ser origen d'un gran projecte. Una societat avança a través de moltes vies i unes de les més importants són les infraestructures, l'aprofitament dels recursos o l'energia. L'enginyeria tècnica i de grau en mines i energia és una professió que participa molt activament en tots aquests tipus de projectes. Enginyeria de mines és una professió de futur, una professió que té com a objectiu l'exploració, l'explotació de recursos miners i energètics per una societat com l'actual, que cada dia en consumeix més, és molt necessària i, per tant, és una professió de futur. Les matèries primeres són un valor econòmic i estratègic per a un país. Formen part del desenvolupament d'un territori. La seva gestió i explotació necessita de professionals tècnics competents formats en l'excel·lència. Cada 25 anys, des del segle XX, des de començaments del segle XX, es doblen les necessitats energètiques dels països avançats i, per tant, cada dia en fa falta més i hem de fer més noves exploracions per treure fonts energètiques i aquestes explotacions han de ser més respectuoses en el medi. Per tant, enginyers de mines són molt importants tant per a la generació, transport com a distribució d'energia i, a més, també són molt importants perquè ells traten tant energies clàssiques com energies renovables. Les energies clàssiques que venen dels fòssils com a energies renovables que podem utilitzar, que en aquests moments les utilitzem en petita quantitat, com és la geotèrmia. Aquí podem fer un gran desenvolupament els enginyers de mines. I com es garantitza la bona praxi professional? Mitjançant un col·legi professional gestionat per una representació dels seus col·legiats elegits democràticament. Formació dels tècnics titulats de mines és excel·lent, d'això no hi ha dubte. Ara bé, el món tecnològic està en contínua evolució i cada dia apareixen noves eines que nosaltres fem servir amb la nostra professió. Per exemple, l'ús de drons per fer aixecaments topogràfics, l'ús de drons per fer seguiment de la vegetació amb la restauració d'activitats extractives, o bé l'ús de detonadors electrònics amb voladures. Tot això són eines que fa 20 o 25 anys no estaven contemplades als plans d'estudis universitaris, senzillament perquè no existien o perquè estaven en un estat molt embrionari. Això comporta que els titulats es tinguin que formar contínuament per estar al dia d'aquestes últimes novetats tecnològiques.
Precisament un dels objectius bàsics del col·legi és oferir una formació contínua de qualitat per permetre als nostres col·legiats que es puguin formar amb els camps que nosaltres fem servir i que ells puguin continuar oferint els seus serveis professionals d'una manera eficient, segura i econòmica. El recién titulado tiene en el colegio un punto de apoyo, en tanto en cuanto allí puede contactar con profesionales experimentados y estos le pueden ayudar en sus proyectos, incluso en la búsqueda de trabajo. Las empresas, pues en muchas ocasiones, cuando necesitan un experto o bien necesitan contratar a un nuevo profesional, se suelen apoyar en el colegio. Y por otro lado, el colegio necesita ofrecer formación a sus titulados. ¿A quién recurre el colegio para formar a sus miembros? Evidentemente a las empresas, que en su plantilla cuentan con técnicos realmente especializados. A partir de ahí se organizan jornadas de formación y en estas jornadas de formación tienen dos importantes ventajas. Por un lado, el establecer contactos con personas de otras compañías o interrelacionarse con compañeros que están trabajando en otras empresas y también a la vez pues mantener actualizados los conocimientos, así como el poder ver cuáles son los últimos servicios y productos que las empresas están poniendo a disposición de todos los colegiados. El nostre principal objectiu és el de ser capaços d'atraure la gent jove al col·legi. Tot i que la nostra és una professió de col·legiació obligatòria, no volem que la gent jove vingui a col·legiar-se per obligació. El que volem és que vinguin a trobar en el col·legi la millor eina de defensa dels seus interessos i de defensa de la professió. El col·legi ha de ser capaç de convertir-se en el millor punt d'unió entre la il·lusió i les ganes d'empenta de la gent jove amb l'experiència de la gent més gran. I no hi ha millor lloc de trobada que el col·legi. El col·legi continuarà treballant, com ha fet sempre, per defensar els interessos de la professió davant de la societat i de l'administració. Per fer-ho, necessitem un col·legi fort, necessitem un col·legi unit. Entre tots, fem col·legi i fem professió. Bueno, doncs vist el vídeo, jo l'any passat recordo que vaig fotre, perdoneu-me, però vaig fotre un rotllo sobre les professions titulades i tal, i amb el vídeo la veritat és que tot ho facilita molt, em queden 5 minutets, que és el que gastaré, o sigui que passarem ràpid aquesta part, o ràpid o molt ràpid. Un detall només. Les professions titulades, com sabeu, són aquelles que per exercir-les es requereix un títol universitari. Aquestes professions poden ser col·legiades o poden ser no col·legiades. Els col·legis professionals, aquesta la podem passar, són corporacions de dret públic, tenen una doble naturalesa pública i privada, i per tant exerceixen funcions públiques, com és l'admissió de col·legiats, els visats, fer dictàmens per l'administració, i també fa funcions privades, que és aquella part que diguem va més encaminada al client intern, diguem, no? al col·legiat, pues fer formació, oferir serveis, descomptes, etc. En qualsevol cas, són funcions essencials dels col·legis, l'ordenació de l'exercici de les professions, la representació institucional exclusiva de les professions, la defensa dels interessos professionals dels col·legiats i la protecció dels interessos dels consumidors i usuaris en quant als serveis prestats pels seus col·legiats. Per acabar amb el tema dels col·legis, sabeu que hi ha professions que tenen reserva llei, vol dir
que és obligatòria la seva col·legiació per poder exercir aquella professió. És el cas dels enginyers tècnics de mines o els enginyers de grau de mines. En tant en quant no surti publicada la llei de serveis professionals, que a hores d'ara ni tan sols està redactada, la col·legiació és obligatòria. Tot i així, el nostre col·legi, de fet molts altres col·legis, no estem per la col·legiació obligatòria. El que volem és que la gent que s'apunti al nostre col·legi ho faci convençuda de que en traurà un profit. Així que tampoc fem de policies respecte al tema de la col·legiació obligatòria. Com que estem on estem, doncs hem de parlar de les atribucions dels enginyers geòlegs. Inicialment, com sabeu, inicialment els estudis d'enginyeria geològica no habilitaven per a cap professió regulada. Posteriorment, el títol post-Bolònia, que s'imparteix en aquesta escola i crec que també a Madrid, aquesta sí que habilita per la professió regulada d'enginyer tècnic de mines en una de les nostres especialitats, en concret la de sondejos i prospeccions, segons l'ordre fina aquesta. Per tant, els enginyers, els graduats en enginyeria geològica que esteu sortint, pues tenen atribucions per exercir la professió regulada d'enginyer tècnic de mines en l'especialitat de sondejos i prospeccions, i per fer-ho pues han d'estar col·legiats en algun dels col·legis d'enginyers tècnics de mines que hi ha al territori. En el nostre cas, el nostre col·legi, com ja he dit abans, és el Col·legi de Catalunya i Balears. Tenim aquestes delegacions, de fet tenim una delegació a cada una de les províncies. Actualment som, el vídeo posava 500, són alguna cosa més, estem pels 540, una cosa així. De fet, com deia abans, nosaltres portem un any al front del col·legi, som una junta totalment renovada, gent jove, gent amb ganes, i la veritat és que de moment, amb aquest any, contents perquè per primera vegada des de fa molts anys estem creixent el número de col·legiats, i això tampoc ho poden dir molts col·legis. La veritat és que estem contents, creiem que és el camí que hem de seguir. Què fem al col·legi? Pues el que fan tots els col·legis, que és el que han de fer els col·legis. Principalment, nosaltres estem obsessionats, com no pot ser d'una altra manera, pel tema de la formació. La formació continuada i el reciclatge, estem convençuts que és fonamental pel desenvolupament de qualsevol professió. Disposem d'una sala aquí a Barcelona, a Avinguda Roma, una sala especialitzada amb tots els equips necessaris per fer formació. I tot i que tenim aquesta sala, estem començant a... clar, al final el territori del col·legi és important, no? I fer venir algun company de Balears a Barcelona per una jornada pues costa. I el que estem fent és començar a impartir aquesta formació per streaming, de manera que tu des de casa o des de la feina o des d'on sigui pots seguir aquesta jornada. La formació que fem, som sensibles al que la gent ens demana, fem enquestes, preguntem quins són els interessos, quines són les necessitats. Estem molt amatents amb les noves normatives per immediatament poder donar formació en aquest sentit. L'exemple més clar és que fa dues setmanes es va aprovar el nou reglament d'explosius, que a nosaltres ens afecta moltíssim. Sabeu que és una competència exclusiva dels enginyers de mines, i fa dues setmanes es va publicar el reglament i passat Setmana Santa organitzem ja una jornada de formació del reglament d'explosius, o sigui que bueno, això estem molt a sobre. Fem formació, a més dels temes més específics nostres, de qualsevol cosa que creiem que pot ser de l'interès del col·legiat. Fem geotèrmia, fem jornades d'habilitats personals, prevenció de riscos, fem un màster també. Estem a punt de treure un curs complet de pilot de drons,
Bueno, doncs, pues, com deia, la formació per nosaltres és crítica. A més, també tenim alguns convenis de col·laboració amb altres col·legis per poder oferir la mateixa formació que aquests col·legis ofereixen. Quins altres serveis ofereix el col·legi? Els que tenim aquí. Assessorament davant de l'administració, tenim assistència legal, pels qui volen també fem la gestió de cobrament dels honoraris, assessorament fiscal i laboral, tenim la figura del tutor, això a vosaltres sí que us pot interessar especialment. Quan algú acaba la carrera i entra al món professional, pues, lo lògic, lo normal és que estigui una mica perdut. Tenim la figura del tutor que acompanya aquell nou col·legiat en els primers passos en el món professional i bueno, pues, qualsevol consulta i qualsevol ajuda que li pot fer, pues, allà està. No? Tenim també una bossa de treball i després tenim una altra de les coses que com a nova junta vam fer de seguida és fer una nova pàgina web. La nostra web estava una mica antiquada, diguem. Tenim una pàgina web nova que funciona bé, que la gent visita. És el punt d'unió entre el col·legiat i el col·legi. A més, setmanalment enviem una mitjana de 2-3 correus electrònics amb informació de les novetats legislatives, les notícies del col·legi, notícies jurídiques, etc. I també oferim descomptes i serveis descomptes de diferents serveis com els bancaris, el carburant, etc. Què més fem? Tenim una àrea social. Això també segur que la resta del col·legi, dels col·legis ens ho explicaran. Organitzem visites tècniques. Aquí a les fotos de dalt doncs, tenim una visita que es va fer a la Sagrada Família, una visita molt maca a la Sagrada Família. I a la dreta, a dalt a la dreta tenim una visita a una explotació a cel obert. I després l'àrea social també s'encarrega de la part més lúdica del col·legi, que també és important. A baix teniu les fotos de l'última celebració de Santa Bàrbara, que com sabeu és la nostra patrona. I mira, aquest any ens va venir el David Baró, el mentalista, no sé si el coneixeu, ens va venir a fer un petit espectacle. També és important de tant en tant passar-s'ho bé. En quant al tema col·legiar-se i precol·legiar-se, òbviament l'objectiu de la precol·legiació és que els futurs enginyers pues, es puguin començar a beneficiar dels serveis i les activitats que fem des del col·legi, òbviament amb l'excepció d'aquelles que estan derivades a l'obligatorietat de posar-hi el títol. Els requisits per precol·legiar-se els hem modificat molt recentment, de fet fa 3 o 4 mesos que els vam modificar. Abans eren una miqueta més durs, diguem, i com que estem convençuts que volem que el jovent es precol·legi, pues hem modificat aquests requisits. Actualment únicament heu de tenir aprovats el 25% dels crèdits de la carrera i abonar la quota, que a dia d'avui és 0. O sigui, hem eliminat la quota de precol·legiació, que ja era baixa, pues l'hem eliminat totalment. Així que no teniu excusa. A on us podeu precol·legiar? Pues fa cosa de mig any, potser algú més, vam obrir un punt d'informació a l'EPSEM, que és l'Escola Politècnica Superior de Manresa, on allà tenim una responsable, que és la Nor, que la tenim aquí, que després estarà a l'estant, i un parell de tardes a la setmana pues, està en aquell punt d'informació i ens ajuda a unir el col·legi amb els estudiants. Allà és un lloc on us podeu precol·legiar i si no, pues, a la seu del col·legi, que la tenim al carrer Rosselló de Barcelona. El que deia, estar precol·legiat us permetrà rebre tota la informació que rep qualsevol altre col·legiat. Podeu assistir a conferències, actes públics, en les mateixes condicions
en les mateixes condicions que qualsevol col·legiat i també assistir i participar a la formació, cursos, seminaris, etc. Com diu la frase, en el futur sou vosaltres, sou els col·legiats i les col·legiades de demà. Pues ja està. Jo no m'he atrevit a fer la pregunta que us faré ara per no haver de no fer la presentació. Quants enginyers geòlegs tenim a la sala avui? Bueno, si ho hagués sabut, ho hagués preguntat abans. Molt bé. Pues res més, us esperem aquí a l'estant al llarg del matí.